Les diferents colles geganteres de la ciutat i d'altres convidades han celebrat la 34a trobada gegantera a la Grada de Cultura Popular. El pàrquing de l'estació ha estat l'espai de la plantada on s'han aplegat gegants, gegantes, gegantons i capgrossos, els quals enguany no han pogut fer la tradicional cercavila a causa de les restriccions per la Covid, però sí que han ofert una mostra de balls complint totes les mesures de seguretat. Una represa de l'activitat gegantera pel que fa a Festa Major, que les colles han viscut amb moltes ganes i adaptant-se a la situació actual. La represa ha sigut amb moltes ganes, molta il·lusió, tornar a poder gaudir de la gent, de les altres entitats i poder passar una estona agradable amb la nostra gent del poble. Adaptar-nos ha estat molt fàcil. Al cap i a la fi el que farem avui és el que fèiem al Fondo d'en Peixo quan acabàvem la trobada. És una mostra de balls on les colles s'han hagut de limitar, no hem pogut ser tants, però abans de no fer res, clar que és millor fer això. Amb molta il·lusió, sobretot amb molta il·lusió, moltes ganes de sortir al carrer, de retrobar-nos amb la gent que té moltes ganes. Malgrat les condicions sanitàries, la música no s'ha aturat, fent ballar els capgrossos, cap de meló i nas de carxofa i els gegants de la ciutat de l'Associació Gegantera Delta del Prat, de l'AMPA Mare de Déu del Carme i altres gegantons d'escoles com la Charles Darwin. Com a colles convidades han assistit els gegants de Santa Coloma de Cervelló, la Porca de Sant Climent de Llobregat i per posar el toc musical també ha vingut la banda del Gínjol. Enguany, a més, ha participat la Mulassa del Prat, estrenada el passat mes de juliol i la qual ha viscut la seva primera Festa Major i ha sortit a la trobada gegantera junt amb els membres del Ball de Diables. La Mulassa es va estrenar per la nit de gegants i aquesta és la primera vegada que surt per la Festa Major. La veritat que estem molt contents per la rebuda que vam tenir a l'Esclat i ara sortim avui el diumenge per la trobada gegantera. Una edició on no hi podia faltar el ball final conjunt que ha omplert el pàrquing de l'estació de ball, música i tradició.